Jo l'altre dia vaig enviar una carta al president del CAC demanant-li que s'estudi i es plantegi què s'ha de fer amb la campanya de televisió que està fent en aquests moments l'Ajuntament de Barcelona. No és només de televisió, sinó que és de més coses, però evidentment el CAC té les seves competències, que és sobre els mitjans audiovisuals, i jo crec que aquesta campanya, que ens costa molts calés i que espero que l'Ajuntament sigui capaç d'explicar-se doncs, quants diners ens gastem en aquesta campanya, jo el que nosaltres creiem que transgredeix completament les normes de publicitat que ens hem autoimposat a nivell de les administracions públiques per complir doncs, amb una qüestió que jo crec que és ètica i estètica de què es pot fer i què no es pot fer. Jo crec que és especialment greu fer una campanya d'aquest tipus i gastar-se aquests diners en un moment de dificultat econòmica. Jo crec que és una barbaritat el que està fent aquest Ajuntament. Però arribo més lluny. Es poden fer campanyes, et pots gastar els diners, que jo crec que és un error gastar-se aquests diners, però hi ha una altra cosa. Jo dic, escolti, com a mínim vostè compleixi la normativa. Jo crec que aquest Ajuntament ha perdut els papers, es dedica a no complir la normativa, a fer el que li dona la gana, es creu que el que fan és el que està ben fet, i això és una gravíssima equivocació, i els hem de dir d'una vegada que corregeixin. Si es poden fer campanyes informatives que siguin útils a la ciutadania, el que no té sentit és fer campanyes electorals amb els diners de tots. Si ells tenen enquestes, tenen estudis que no els hi van bé les coses, no vol dir que hagin de gastar els diners de tots fent-se la seva pròpia campanya electoral. Crec que és un gravíssim error, que jo crec que la gent els castigarà, no? La gent els castigarà, però jo crec que és un gravíssim error i és llançar els diners de tots nosaltres que han de servir per altres coses. Hi ha quantitats de necessitats socials en aquest moment i jo crec que no és de rebut gastar-se segons quins diners dels ciutadans pues, per aquest tipus de campanyes que no informen de res, que no tenen sentit, que només és per posar-se medalles, això sembla el màgic Andreu, i jo dic que no té cap sentit, és a dir, jo crec que és una barbaritat i que crec sincerament que fa fins mal d'ulls per la gent doncs, de la ciutat que sap quins problemes estem patint tots.